La gent rural tinguin aquesta nova eina que convida a totes les persones de l'estat de Reus i també de Costa Daurada, no? Per tant, com a no agrair que hagin de visitar l'Ampolla. Còmode, però justament si estéssim dintre la barca ens en donaríem compte que és un cap terriblement còmode, perquè la cabina que podeu veure doncs també és un dels dissenys. Molt bé, les claus. Cosa que cap barco del mercat té, és tan nou. Llavors, clar, per exemple, un barco que dintre d'una cabina hi hagi... Per exemple, de l'experiència de la primera embarcació també hem fet alguns canvis. I els mossos ja han vingut a mirar-se i han dit que propera a la forma que s'estén. És a dir, que això hagi, que tots plegats també hem anat prenent. Perquè, clar, jo, com a constructor, dic aquí...